¿Qué tal están? Bienvenidos de nuevo al análisis, el programa de EVA de Radio Bandía Ser y Telesafor. Hoy en centrem en una cuestión de plena actualidad, como son dices, obres en el Pont de Alacán que se han iniciado precisamente esta matiza semana. i, evidentment, també unes altres obres molt importants perquè les dues van estar durant vuit mesos en marxa. Parlem d'aquestes obres de canalització soterrada de la línia elèctrica cap a Sancho Llop i per a debatre sobre aquesta qüestió comptem amb una àmplia mesa, mesa de, de tertulians, I, evidentment, eh, representants cada un dels partits polítics en, en l'Ajuntament de Gandia. Iniciem la presentació en el regidor, precisament, de mobilitat, en Nacho Arnau, Eh, evidentment, també és representant del Partit Socialista, Nacho. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. També contem amb la presència de Víctor Soler, ell és representant del portaveu del Partit Popular a l'Ajuntament de, de Gandia. Víctor, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. També contem amb la presència del vicealcalde de, de Gandia, regidor d'Urbanisme. És important també per aquesta qüestió de, de debatre. En Xoxa Palandete, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies una volta més per convidar-me. una vez al mes eh, ya saben cómo más o menos presentarlo eh, señor Pascal Renault. estén hablando como el, el rechidor en transición <laughs> cap el grupo de grup mixte el grupo de, de No Skirts eh, en el ex líder de, de la Ciudadanos Gandía sin la chunta de Gandía Pascal gracias por acompañarnos no gracias a ti Enrique evidentment, estan comentant, -ho. anem a debatre una, un assumpte i anem a iniciar la, eh, aquesta ronda, evidentment, en, en Nacho, perquè d'alguna manera ens comente eh, la importància, perquè ningú qüestiona eh, que aquestes obres són importants i no sé si ja és el moment o no, això ho debatrem en aquests moments, però en qualsevol cas, unes obres que són importants per a la ciutat, Nacho eh, són eh, fonamentals, no, no importants, crec jo, sinó fonamentals. Estem parlant de dues infraestructures eh, d'una importància enorme per a la ciutat. Una primera infraestructura, si em permetiu, seria el que seria la subestació elèctrica, una subestació elèctrica que ja des de fa molts anys ha sigut demanada pels empresaris eh, de, de la comarca, no sols Gandia, Una subestación eléctrica que desde luego es, un, es una infraestructura que está desde el Plan Nacional de Transporte de Energía Eléctrica el 2015-2020, es una infraestructura de un coste de 10 millones de euros. Pero claro, toda gran infraestructura supone su, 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 una, una obra, ¿no? Una obra, en este caso, es una canalización de más de tres kilómetros, eh, de, de tres kilómetros, que han irá desde el, el mercadona de la carretera para que Mossant tenga todo el mont, eh, la vital. Imagino lo que supone eso para el tránsito. en este caso, que es la parcela, desde luego, que más afectada va a haber, pero eh, nos saldréis, pues. hem treballat, hem treballat per a que aquesta afecció sigui la menor possible per al ciutadà. Està clar que té que ha haver afecció, és una obra. Una obra que nosaltres tampoc eh, decidim en el moment d'iniciar-la, segur que això depèn en aquest cas d'Iberdrola, i s'ha eh, estat treballant, s'ha estat treballant en el que eren els eh, representants d'Iberdrola, en reunions en què el vicealcalde també estava present, a aixina com jo, i algun més representant, per supost, de de l'Ajuntament i del Govern, en els corresponents, tant de la casa com d'Iberdrola, per a fer una planificació d'aquesta obra, per seccions, per afectar el mínim possible i des del trànsit pues, anar conforme va avançant i s'obre per fases, anant canviant i adequant la senyalització de trànsit com tota la resta de senyalització. De forma resumida, Nacho, estem parlant del 50% d'una artèria vital per a la ciutat, com és Blasco Ibáñez, sí, a la meitat. No? Reduir a la meitat. Eh, no sempre, anem a veure, no, no és com... És distinta a l'obra, a la segona obra que estem parlant, que és el pont d'Alacant, que sí que es talla completament, com s'ha tallat allà. Esta no, està anirà per seccions. El que sí que anem a evitar és que del 15 de Juny al 31 de, de agosto eh, siga tal ya lo que es Blasco Ibáñez, por lo menos la par de, de la vital, la par de, de Carrefour. Pero ya eh, que de que ni a más Efectivamente. O esa es la primera obra. Es desde luego para el desenvolvimiento económico e industrial de la ciudad es innegable que esté que fer. Eh, sobre se comporten un eh, más de caps, ¿no? Pero sí que a la larga eh, pueden posar el ejemplo pero el siempre también habían unos problemas de, sobre el bulevar y podeu veure el que va quedar circular, crec que va ser una obra magnífica eh, per a la ciutat. Eh, així passa el mateix i després tenim la segona obra. La segona obra és el, el pont d'Alacant, el pont de l'Alacant era, un, era una... Ja un, estava en pressupost, estava ja aprovat, tenia que executar-se i bueno, ara pues, eh, hem tingut que prendre també mesures. Com heu pogut observar, molta senyalització, molta senyalització des de la pròpia primera rotonda de, de Berreguar, la rotonda gran, perquè ens entenguin tots, i a més pues, portem, tenim més senyalització encara que, que però crec que bueno, la gent al primer dia, igual que nosaltres o cualquiera que eh, en el vehicle, eh, pues, al principi eh, té que eh, fijar-se en la nova senyalització, però una vegada eh, s'interioritza crec que no hi haurà problema. Per supos que hi haurà problema per en el trànsit, però hem fet i hem incidit molt en aquesta campanya. Eh, ara pues, podeu veure que també inclús ens preocupava aquest pont d'Alacant per l'entrada al centre històric, ens han molt bé el centre històric, hem treballat des dels departaments corresponents, tant de mobilitat com de comerç, eh, Estos folletos que es repartiran més de 20.000, 20.000, 17.000 a la comarca i Pero a la playa, donde indica perfectamente, les entra esa gandía, entrada norte, Valencia, entrada a Grau y Playa, entrada desde Albaida, a eso es repartirá, creo que comienza a repartirse entre WI y demás. Entonces, claro, entre Valladolid, lo que explica eh, explicar a la ciudadanía, poco a poco, que desde luego te hay que utilizar, les rondes, ronda norte, les rondes perimetrales, y bueno, a eso durará unos meses, eh, sobre WI mesos en principio. però crec que a llarg termini, o mitjan llarg termini, des de sobte els beneficis van a ser més que eh, aquests mal de cas que avui tindrem. Nacho, primeres les primers dies en, en el pont de, de la canja tancat, mm -hmm. en aquest tallament, eh, com ha anat? El... S'ha pues, tingut eh... el col·lapse que s'esperaven, la cosa més fluida de, de, de la que s'esperaven, com, com ha anat? Està clar que eh, nosaltres som els que hem Que portar esta cuestión a término y hacer lo más fácil posible al ciudadano, al que conduce en vehículo. Uy, Mateisa venía comentando el vicealcalde, y que ha entrar. Yo entré al Snow, entre menos cuarto, sería por el número 46, 47, al eh, ayuntamiento en coche, y no he tenido problema. Estaba la entrada del coleche, con siempre de carmelites, pero eh, tengo que decir que más sorpresa que, hoy, o es que la gente se ha vist ja aquesta tanta senyalització i tal, i ho ha tingut en compte, però no he vist, des de una eh, afecció al tràfic massa gran. Al millor la gent pues, ja ho sabia, com vos pues, recordeu que primer era pel dilluns, va haver un problema de senyalització i ho van retardar, doncs jo crec que la gent ja ho tenia en compte i jo no he vist aquest problema. De totes maneres, avui mateix ja està a mi me passen un informe i si n'hi ha alguna que rectificar, doncs pues, se't prenen les mesures. Que va haver una afecció? Està clar que va haver una afecció, això és innegable. Mm -hmm. Víctor, evidentment el Partit Popular en algun moment s'ha posicionat en contra d'aquestes eh, dues obres importants per a la ciutat, però sí eh, en els temps. Em refereix eh, a cometre dues obres tan importants per a la ciutat al mateix temps poden portar eh, a un col·lapse, segons argumentava el Partit Popular fa poc. Sí, este govern té molts problemes i un d'ells és precisament la nula planificació que tenen a l'hora d'executar polítiques públiques que van a tindre un impacte brutal en la ciutadania. Per tant, aquest problema de planificació l'hi trasllada al veí que va a veure com en els pròxims 8 mesos Gandia va col·lapsar, per molt que ara el regidor de mobilitat intenta edulcorar la situació. Eh, quan dic que tenen un problema de planificació, vull dir que front dues obres que són eh, necessàries, no eh, digam, clarifiquen quina és la prioritat de les dues. I vaig una a una. La primera, les obres de la subestació elèctrica són obres que són importants, i són necessàries, per tant són urgents de fer perquè van associades a un desenvolupament econòmic, industrial, empresarial, que va a redundar en la creació de llocs de treball i, a més, que és una demanda des de fa molts anys del, del sector empresarial i de la societat civil, inclús no només per a Gandia, per a la comarca i per a altres comarques. Per tant, hi estem tots d'acord que aquestes obres se puguen fer quant abans millor, sobretot també perquè no depenen de l'Ajuntament, depenen d'Iberdola. D'acord, estem, estem en absolut d'acord que puguen tirar-se endavant quant abans millor. El problema són les obres del pont d'Alacant, perquè aquestes obres del pont d'Alacant són necessàries, però no són urgents. I no són urgents és perquè aquest govern i l'anterior porten sis anys anunciant que aquesta obra anava a fer-se. Tots els anys anunciant la mateixa obra. I no trien un altre moment per a dur-les endavant que quan comencen les obres de la subestació elèctrica que van a col·lapsar tota l'avinguda Blasco Ibáñez, que és una artèria principal de mobilitat, però també, diguem, de, de ronda de circunvalació per a la ciutat. Digam agreujant un dels problemes endèmics que té aquesta ciutat per la nula planificació que ha tingut després de 36 anys de governs socialistes, com és la mobilitat. Qualsevol enquesta que s'ha fet sempre a la ciutadania s'ha indicat la mobilitat i la falta de, diguem, de d'aparcament com un dels principals problemes que té esta ciutat des de sempre, històricament doncs, bé, este govern agreuja un problema endèmic per part de, de la ciutadania eh, i a més ho fan en un període on per fi eh, comencem una temporada turística on venim d'una pandèmia, on també s'hauria pogut avançar en eix any i mig de pandèmia on Gandia ha estat parada, bueno, Gandia i tot el món ha estat parada i podrien haver eh, allotjorat eixa, eixa obra eh, per tant si sumem tota la temporada turística amb l'increment poblacional que anem a tindre, que les dues obres van anar a la mateixa hora i que, a més, és curiós, una qüestió que és un capritxo ideològic d'aquest govern, com és la morada, eh, la prova de que és un capritxo ideològic és que ara que no es ve bé tancat, obrin la morada, com si ara no els importara ni la contaminació, ni que la gent pugui anar passejant, ni que sigui un accés peatonal. No els importava per a res, era un capritxo ideològic i el van implantar perquè són govern. I ara demostren, llevant-lo, que no n'hi havia eh, cap, eh, cap problema. I després, Eh, jo també me sorprenc com una altra xapuza, perquè és un govern de xapuza rere xapuza, posen en marxa aquesta mesura i tenen que atrasar-la un dia perquè la senyalització no estava en marxa. Però com no pot estar la senyalització en marxa en el dia que s'inicien les obres, que anaven a iniciar-se dilluns, eh, s'anava a tallar el trànsit dilluns i així no ho van anunciar, i retrasen tot això perquè no tenen la senyalització posada? Pues, ah, que no som un poble, senyors, que som capital de comarca que són capital o volen ser de les comarques centrals, que hi ha molta gent que ve a treballar, a comprar, a disfrutar de Gandia, a banda de la gent que vivim en Gandia. Per tant, jo crec que les coses poden fer molt millor. I que hi ha obres que són importants i urgents, i hi ha altres obres que són importants però no urgents. I si han pogut esperar sis anys per a fer aquest pont, no haguera passat res que s'haguera retrasat un poc. I saps per què no ho han fet, Enrique? No ho han fet perquè l'únic que els interessa és acabar-ho en any electoral. Quines obres estiguen a cabès en aquesta legislatura per a poder presumir electoralment? I quan un no governa pensant en el curplacisme i que només interessa ser màrqueting electoral a que aquesta i aquest govern estiguin acostumats, ven els problemes. I aquest problema serà en forma de col·lapse de la ciutat, sobretot quan comencé a obrir-se més la temporada estival. sap moltes qüestions per respondre o de qualsevol manera, eh, sobretot centrar-nos en, en la morada, en aquest pas alternatiu cap a la Ronda del Raval, eh, que era una necessitat perquè no n'hi havia tampoc altra. Per qüestió de mobilitat, però això sí respectant que la preferència seguís tenint l'Albiana en tota la morada, i per tant hi ha una limitació de velocitat a 10 per hora que s'ha de seguir complint. Val? Pel que fa a, a, a la simultaneïtat de les obres, Eh, el procediment per al pont de la Can sí que depenia de l'Ajuntament i ja estava en marxa des de novembre, val? i per tant no se sabia quan començaven les altres obres. I quan ens vam assabentar vam intentar eh, veure la valoració de suspendre el procediment i evidentment això costava, i hi havia un cost econòmic per a la ciutat val? i van decidir altres mesures minimitzant aquests trastors de mobilitat perquè pensàvem que, que, era, que era més convenient. Per altra banda, pel que fa a, a, a això dels vuit mesos, portem un mes eh, ja d'obres en el pont d'Alacant sense tallar el trànsit. No estarà vuit mesos, per tant, tallat el trànsit, perquè l'últim mes tampoc estarà tallat el trànsit i, evidentment, es treballarà perquè el més pront possible, amb tota la, la seguretat, amb tot el, el bon fer de l'obra es puga obrir i ser pas imprescindible per a la ciutat i que pensem que donarà molta dignificació a aquesta entrada i molta seguretat també als, als, als vianants a l'hora d'anar a l'hospital, anar al, al centre comercial, perquè el perill, estem pensant, no era necessari. És que hem viscut en aquesta zona, eh, sí que ho hem viscut, com a necessari i urgent. Per què? Perquè passar dalt del pont, que és com ho dèiem, era un perill. I els que hem passat per ahir, quan ens hem decidit a passar per raons de rapidesa o per raons de, del que fora la, o de necessitat a l'altra part, hem passat en l'aig al cor. Si això no és ser urgent, per tant, sí que és urgent. I s'ha seguretat per als vianants, urgentíssima. Estem construint ixa ciutat amable, ixa ciutat en què el ciutadà ha de sentir-se segur. I en ixe sentit, urgentíssima. Evidentment s'ha mirat d'intentar retardar-la per allò de la coincidència, però ja estava el procediment administratiu en un moment en què això suposava un cost. No podem anar estalviant fent una gestió com eh, rebaixant un milió i, i mig o un milió set mil euros a Sant Xolló i després gastar-nos els eh, en, eh, indemnitzant a l'empresa constructora. Era tant, Josep, la indemnització? No, no, el que fora, però no podem estar eh, fent una bona gestió econòmica i, per una altra banda, eh, s'ha de, de minimitzar el, el, les, els trastorns. S'està veient. Eh, com? Amb senyalització, amb accessibilitat, amb informació, i això 16.000 fullers que es repartiran per la comarca i per la platja com este, amb un QR que podrà, eh, podrà eh, incorporar-se al Google Maps, al GPS del cotxe, per tal, per tal de facilitar i accés. I d'alguna manera és una oportunitat. Per això s'estan mirant també més aparcaments gratuïts. Ho hem de, ho hem de veure com una oportunitat. Eh? I aquests apartaments gratuïts es quedaran per a millorar aquesta accessibilitat al centre històric que és un dels nostres valors, tant a nivell residencial com a nivell comercial, com a nivell de ciutat. Val? I per tant, en aquest sentit és una obra. I l'altra no cal dir-ho. Vull dir, si estem en Sant Xolló eh, posant tot l'esforç perquè es puguen demanar ja llicències d'obres només es licita... El que no pot ser és que s'acabi aquesta primera fase i no estigui tot enllestit, òbviament, i estem tots d'acord. No podem, no podem, no podem deixar-ho córrer. Val? En aquest sentit, evidentment, hi haurà molèsties que m'ho diguin a mi. Val? Que di... Evidentment, dificultat d'accés de tot el veïnat a una part del centre històric, clar, però però això passa en totes les obres. Entonces, sí, sí. Ara venim del bulevard i el bulevard ha tingut uns, unes molèsties, però com queda ara? Molt bé. Com han vist aquestes eh, obres, l'inici de les obres, tan veïns, per una part, com els propis comerciants, que són els més afectats també, evidentment? S'ha estat en contacte amb els comerciants des del primer moment per part de la Regidoria de Mobilitat, la Regidoria de Polítiques Econòmiques i també amb els veïns, que bé, ve, veuen les obres doncs, el trastorn, el trastorn eh, conseqüent d'accés i els comerciants com una oportunitat també, una oportunitat d'aconseguir eixes millores eh, en la interiorització de l'accés als pàrquings. Estem segurs que d'ací sis mesos cap veí de la comarca, tindrà dubtes sobre com accedir a pàrquings al centre històric. Tots ho tindran interioritzat. Això que costa i que deien, ui, i, i, per on es va, i per on es va? De sis, sis mesos, qualsevol veí de la comarca, per la informació i per la necessitat d'anar, tindrà ja interioritzat aquests camins i aquests accessos a tots aquests pàrquings que ofereix la ciutat a uns preus molt assequibles, amb hores gratuïtes d'aparcament i, per tant, pot ser eh, un revulsiu. Esta, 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 esta incomoditat a curt termini pot representar un guany a, a mitjà termini. Uh -huh. Pascal, eh, quina és la lectura que fa d'aquestes obres importants per a la ciutat? A mi me gustaría contestar varios puntos de lo que está escuchando a, a señora Landete, el vicealcalde. Uno de ellos es que habla de, de un peligro para el Pondalacán. Bueno, pues peligro, hay muchos puntos negros que podemos llamar en esta ciudad de Gandía. Y yo les voy a dar eh, dos a continuación, que es, por ejemplo, la avenida que nos lleva a La Vital, que es un, que es un tramo con muchos accidentes, que se le he recordado, lo he denunciado, ambos además a movilidad y también a urbanismo, para que le hicieran el tramo de la casona, que es peligroso. Es decir, si vieran o actuaran con la misma rapidez sobre los puntos negros de la ciudad, desde luego que habríamos evitado algún que otro susto. Dicho lo cual, a mí las obras, por supuesto, que me parecen primordiales, las de Sancho Yob. Pero a mí me veo mucha lentitud en las actuaciones. Dicen que han hablado con, con el sector del comercio, pero si es el sector del comercio, algunos de ellos estaban denunciando la famosa morada. Ahora después de la morada vienen las obras. Yo creo que se puede actuar de una forma mucho más eh, rápida. Se puede sobre todo porque el caos que va a provocar, eso creo que los cuatro que estamos aquí, los cinco, es evidente que, que lo va a crear. Como decía Nacho, las obras es lo que crean un caos en, en la ciudad. Pero a mí lo que me preocupa es el sentido afección, y, la parte, afección, ¿no? y la parte económica de la ciudad, como por ejemplo el comercio. Con el comercio se ha hablado, pues yo discrepo y te voy a dar un ejemplo. En la Junta de Distrito de Raval, igual que la de Benipescar, hay negocios que piden un tramo para poder eh, efectuar su trabajo. Hablamos, por ejemplo, eh, del tramo de la farmacia Bini Pescar o Ciclenature, que la calle que baja hasta allá, la calle San Rafael. Ahí es habitual de que de los dos carriles que hay, uno de ellos está condicionado para los negocios, los coches, correos mismo, que tiene unos tramos para aparcar. Esto ya dijo la, la presidenta de la, de la Junta, que es Amparo, de que esto iban a hablar con el negocio o con los negocios para decir que no se podía aparcar. ¿Lo han hecho? No. no cuando ya las obras y hemos visto que la avenida de Raval ya es un caos. Y así son de dos carriles y están a tope y todavía ni siquiera las obras han empezado, yo hubiera actuado con mucho más rapidez. Pero ¿sabes cómo se actúa con mucho más rapidez? Hacer la gestión con la parte más económica de la ciudad, con todos los comercios. Señores, esto va a pasar de esta forma. Nos viene ocho meses duros para la ciudad. Está claro que la gente de Gandía se puede llegar a enterar, pero como tantas veces decimos. ¿Qué es lo que se va a encontrar? Toda la gente que viene fuera de nuestra comarca a comprar. Jatibal, Cira, Alcoy, sabes que podría ser un teniente y tal. Ellos se van a encontrar en ese caos que no conocen esa información. Ese folleto no les va a llegar. Creo que había muchísimo tiempo para actuar y para que la gente pudiera tener información para, para la, la visibilidad y, sobre todo, la parte económica de la ciudad. Yo lo dije y lo vuelvo a decir en las juntas de distrito, que ahí realmente es como un ciudadano se entera de la dificultad de sus negocios. Los vecinos, yo ayer estuve hablando con un negocio de la misma calle. Usted sabía, a mí personalmente, y me dice el hombre, y le puedo decir varios, a mí personalmente nadie ha venido a decirme qué es lo que iba a pasar, que me iban a quitar ese tramo. Incluso algunos de ellos necesitan ese tramo para hacerlo. Con lo cual. Rapidez para los puntos peligrosos. Yo hace poquito le, le, le he informado, igual que el señor Alandete, igual que el señor Arnau, los tremos negros de la ciudad que son peligrosos. ¿Esas obras son eh, primordiales? Sí lo son, pero me gustaría que se dieran la misma rapidez de actuación cuando digo que hay unos puntos negros en la ciudad, que hay que hacerlo. Gestión, para mí, muy lenta había mucho tiempo de anticipación para actuar y creo que no lo han hecho con por lo menos los tiempos determinados. Nacho, evidentemente, y centrarnos en una cuestión colateral a, a estas afecciones, la morada, evidentemente, la chance ya había ah, bueno. interiorizado de alguna manera, se había acostumbrado ¿no? a, a pasar en la ah, bueno. per, eh, Pero de primer Neymagore, con Parlen de la coincidencia de sobres. Iberdrola es Iberdrola. Iberdrola está y de, esa obra está dentro de un plan nacional ya lo he dicho, y a y... un dia venen així i diuen se comença tal dia, s'adjudiquen les obres, perquè s'adjudiquen l'obra i contratació de Gandia és un altre departament on nosaltres anem treballant. En aquest cas, pues, també s'ho viu el regidor de contratació, per això parle no? crec que és una cosa de coneixement de causa. Quan tu ja has firmat un contracte, des de logo, el suspendeix el contracte porta unes repercussions a aquell que provoca i ja suspensió la demana. Com veu a dir ja el vicealcalde, ho van valorar, però era, eh, era pitjor que continuar. Per això, això s'han pres les determinacions que s'han pres. Segons, en quant al dilluns, el dimarts estava tancat, però el dilluns no es va tancar perquè este regidor eh, és de, des que es manegen, eh? des que se'n va a del matí a veure la senyalització, perquè la senyalització se l'encarrega a una empresa i este regidor té que prendre decisions. I si hi ha una senyal que no m'agrada, no es talla res. És com se va fer, no es va tallar res, perquè això era un perjuicio pa és que venien i se dia perquè podia, a mi i als tècnics que estan en mi, van creure que podia haver confusió. Els pàrquings estan més més que, que, que assenyalats. Vamos, eh, tenim la gran sort de tindre aquests pàrquings en Gandia, damunt tenen una hora gratuïta, com sabeu tots, també tenim el de Corea, i el senyor vicealcalde algun mes estem en negociacions per aprendre, per agarrar més pàrquings, que és el que al final mos, mos, Nos, nos, nos preocupaba, ¿no? Nos preocupaba de, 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 del Centro histórico. Está mes que señalizado. Van nueve señales, nueve señales de dos metros y mis per tres, señores. Eh, vamos, yo creo que serán mes que suficientes, aparte de les que ni no porque vosotros comencé, siempre tenía una señalización que es la de obra normal, pero después, pues, de a continuar en estas señales de. 3 metres per dos i mig, com dic, que indiquen perfectament quan tu arribes a les rondes o a les rotondes que n'hi ha des de Berroar a Gandia i t'indiquen perfectament per on anar, per on accedir al centre històric o a la part nord de la ciutat, a la part sud, d'acord? En quant a això, crec que està més que eh, senyalitzat. A part d'això, la mora, com tu dius, Enrique, anem a veure. Sí, però eh, acaba la pregunta. Eh, la, la qüestió és que la gent s'havia acostumat, d'alguna manera, tant preocup... conductors com els eh, es, vianants. Sí, sí, d'alguna sí. manera, evidentment, eh, la gent som consum, va habilitar-se per part del, del seu departament policia, allí present, per, d'alguna manera, controlar que realment sigui així, que es eh, vagin en compte els, els vehicles que entren en aquesta zona. Què passa en la morada? Què passa en la morada? Què passa en la morada? La morada, nosaltres som coherents. La morada havia segut ja, efectivament, la gent interioritza les coses. Eh, jo he, ho he vist, ho hem vist tots, que ja la morada era eh, un espai on la, ja la gent s'estava fent ja ama de lo que era la via pública o el carrer, no? I, efectivament, n'hi ha cotxes que potser no ho respeten igual, però la gran majoria sí que ho respetaven. Ara el que hem pres la decisió és eh, deixar en suspenso la prohibició de circulació per a aquells que no estan autoritzats, sí, Víctor, eh, sí, no, tenim que ser coherents. Si Me pareix molt greu que tu m'estigues demanant ara al contrari, ara pareix que t'enfades perquè obrin la moral. No? no, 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 és un capritxo ideològic. És, és una necessitat de mobilitat per a la ciutat per a que puguem passar per dins i... No, ara hi sempre, nacho, però ara, hi ara sempre, Nacho. Moment, Però ara i sempre, perquè, perquè, argument, perquè vostè senyor, ho diu. No perquè jo ho diga. Ara hi sempre, perquè... Mire, eh, fes, eh, eh, vos tenen que fer a la idea que n'hi ha espais en aquesta ciutat que a la llarga tenim que llevar cotxes, però ara n'hi ha unes obres que justifiquen perfectament i és que m'ho han demanat. Quan el senyor Pascal, per, per al·lusió, me diu, es que no us hagi doncs pues no sé, estarà, no sé qui se l'ha dit, perquè jo m'he sentat. He salit a estar amb de premsa amb el representant dels comerciants del Centre Històric de Gandia. En les reivindicacions que ells ens han fet, hem arribat a un acord i ho hem alçat. Si volé los actes o las reivindicaciones del Centro Histórico, o sea, ¿qué mes que sentarse? En cuanto a los sobres de Sancho yo, pues sí, nos hemos sentad. El señor inspector de tráfico, no voy a decir no, eh, pero el inspector de tráfico, eh, ha ANAT, empresa per empresa afectada en el polígono, en el polígono al Codar, el ha sabe visitar, uh. le ha comentado ahora la afección que tendrían para que no tengieran eh, problemas o que si tenían que hacer, pero siempre eh, alguna eh, comanda, algún transporte. que la feren quan antes perquè n'hi ha una, un període de temps que no van a poder entrar camions pesats o, o tràfic pesat a les empreses perquè estarà la canalització. D'acord? O sigui, és que jo, que se parli tan gratuïtament, no va, no va en Nacho, lo siento, és que no, no sé per què es parla d'aquesta manera. Si això és la política, pues bueno, pues bienvenidos a la política. Però no ho entenc que diguen això quan s'han assentat, quan hem anat a les empreses a parlar en ells, per supos que algun comerç no s'haurà enterat, però com tot hijo de vecino, a vegades n'hi gent que per molt que li digues, pues no s'entera, però nosaltres estem ahí per intentar que s'entere tot el món i vinga i vinga. Però quan diuen això, i la moral, ja, dic, eh, ojalà, tant de bo, que eh, no haurem tingut que alçar a prohibició, però he incidit i he remarcat que, per favor, la moral n'hi gent que ja ho ha interioritzat, ho ha interioritzat, per tant, respetar el límit de velocitat i el vianant. I és bàsic, però per alliberar un poquet i que no hi hagi aquesta problemàtica que pot i aquesta afecció al tràfic, hem suspès la prohibició de circulació d'aquells que no estaven autoritzats per les obres. Efectivament, això és el... I durant un temps, Nacho, n'hi haurà gens en la zona controlant? Per supòs, en aquesta zona, però és que en les, de les obres n'hi haurà una patrulla suplementària de tràfic, com estava este matí, eh, controlant, per supost, l'entrada a Gandia i a on està tallat perquè, si algun eh, conductor té un problema, indicar per on tenia que anar. Ho ha vist aquesta matí mateix. El Víctor, que el Víctor és el policia que controla el centre històric, estava indicant, eh, perquè n'hi havia gent clar, que que havia... i estava ajudant a la gent si tenia algun problema. És, o sigui, tot, totes aquestes coses estan previstes. Eh, anem a veure com funciona, des de logo, nosaltres, com sempre, I, i, i en una línia de coherència, Si ni no hay algún problema, mosasentém y per... de toda manera arreglarlo. O sea, pero yo que digan que ahora la morada sí la morada no, pues si lo único en fet es cas as comerciants en diálogo en ellos, que ahora suposaba un problema el que no pudiera pasar por el que no es que me lo digan AIS, sino que vosotros que podía suposar un problema, y nos hemos visto obligas. a fer això, a alçar aquesta prohibició de circulació, perquè creguem que per mobilitat de Gandia serà millor que no que provocar col·lapso. I llavors jo crec que en això, crec que bueno, una vegada s'interioritza però on s'ha de anar i aprofite per, a tornar a dir que les rondes perimetrals estos últims mesos s'han utilitzat més, perquè ho tenim, s'han utilitzat més, que continuen utilitzant-ho, perquè tam, també serà passar per passar pel centre històric, pues, si no tens eh, necessitat, no cal, No cal, yo antes que no cal, calle, eso sabía conseguir. Sabía conseguir, pero vamos, dir que no se aferres y vin mil folletos, se eche mil a la comarca, pues, eh, señores, yo, qué bueno que diga, si eso no es ferres, en radios anunciad, en la web del Ayuntamiento, en, en, en redes sociales, no sé, yo debilitad, y la necesidad, ya digo, y esa eh, dualidad de Les Sobres ve imposada pero es que en unos altres, el Ayuntamiento de Gandía tiene un departamento de contratación, tiene un plan general de contratación, te enta, y si se firma un contrato, pues tienen que cumplirlo. O han intentado, pero era un, un, un mal mayor que, que no portaron grabando. Víctor, día que no, no el CAP, exactamente día que no. No, moltes coses. Jo no puc compartir les argumentacions del regidor Arnau. Una m'ha fet gràcia, dia que fi, es tractava de política. És que no es tracta ni de política ni d'ideologia, es tracta de gestió. Vostè ha dit que és ideologia, la morada, eh? Es tracta perdone, de gestió. No, no, perdone, vostè ha dit ideologia. Senyor Arnau, es tracta de gestió. Pues es tracta de, de gestió que ho senten en la gravació, perquè és ideologia. Però si no usted, sap el que vaig a dir... Capricho ideològic. Contesten després, que encara no sap el que vaig a dir. Es tracta de gestió quan avui, estem a dimecres, eh, quan el tall es va produir ahir i es va anunciar per al dilluns, vostè encara està presentant cartells. No és que estiguen eh, posats ja, és que està presentat cartells, senyora Arnau. Vostè tindria que tindre aquests cartells la setmana abans de tallar el trànsit. No ara, quan s'està veient que és un desastre. Això és gestió, això però no és ideologia. És això no és ideologia, avui? senyor Arnau. Eh, deixem on argumentar i de, eh, que, que, que a lo millor el que ve després tampoc li agrada, però deixem parlar. Entonces, això és la gestió, no es tracta d'ideologia. On hi ha ideologia, efectivament, i valors en la morada? La morada, este partit, el meu grup municipal, ha dit des del principi que estàvem en desacord. És més, li dic que si el Partit Popular torna a governar aquesta ciutat, llevarà la morada. Perquè la morada és un capritxo ideològic del seu govern. M'atreveria a dir d'una part del seu govern, ni siquiera de, de vostè, ni siquiera de vostè, d'una part del seu govern. I així no es pot treballar en una ciutat amb sectarismes, amb prejudicis, amb viseres que no ens deixen veure eh, la, la, fi, la, la universalitat, diguem, de, de tots els aspectes de la ciutat. Pues per tant, quan, quan vostè, climàtic... quan vostè eh, està dient que ara com n'hi ha obres, pues sí que anem a alçar les restriccions de la provisió, ahí se demostra que és una qüestió de capritxo, de sectarisme ideològic. Parlava el senyor vicealcalde respecte a l'urgència de les obres del pont de la eh, bueno, eh, per què, si tan urgents eren, no les van assolir abans de començar unes obres, al nostre parer, en aquests moments, innecessàries, com són les del passeig marítim, les de primera línia, que se van gastar més d'un milió d'euros en una situació eh, complicada per a l'Ajuntament de Gandia a nivell econòmic i a lo millor no eren tan necessàries o no eren tan urgents. I sí que era més urgent el pont d'Alacant, i això sí que li agrada comprar aquest argument, en comptes de fer les del passeig marítim, haver fet primer les del pont d'Alacant i ara no tindríem aquest problema. No Però sap vostè per què fa primer les del passeig marítim? Pel sectarisme ideològic de clavar una morada en la platja de Gandia quan ningú l'havia demanat i, a més, sense poder finalitzar tot el passeig marítim. Eh, parlava dels veïns d'aquesta zona que reivindicaven aquesta obra. Òbviament, reivindiquen aquesta obra, però crec que reivindiquen amb més força que vostè faça d'una vegada per totes la reforma del carrer Carmelites, sense peatonalització. Això sí que ho demanen els veïns des de fa molt de temps. Des de la plaça Maria Enríquez, que és on va finalitzar el PP, fins al Palau Ducal. Això potser els veïns ho hagueren aplaudit amb més entusiasme que aquestes obres del, del pont d'Alacant. I torno a dir, el problema el tindrem especialment quan tinguem tots els turistes i tots els visitants que tenim en els mesos d'estiu. Això serà un col·lapse important per a la ciutat i crec que no és la millor imatge que podem traslladar. Sempre han dit, i per això van fer una ordenança, que les obres en la platja de Gandia se tenien que finalitzar els mesos d'estiu precisament per a no donar una imatge de destí turístic que està permanentment obert en canal no és la millor imatge que tenim. I finalitzem amb una proposta per a que eh, eh, els senyors del govern vegin que també hi ha actitud propositiva en, en les nostres opinions. Gandia té un problema històric, endèmic i estructural respecte a la mobilitat. I n'hi ha molts, moltes visions diferents respecte a què fer en la mobilitat i les polítiques de mobilitat. Ja no parlo només de peatonalitzacions, parlo de com funcionen els, els semàfors en aquesta ciutat, de com se canvien les direccions dels carrers, perquè una junta de districte o una part del veïnat així no demana, sense tindre en compte la globalitat de la ciutat. La ciutat és un ésser viu, és un sistema que quan tu canvies una cosa pots eh, solucionar un problema determinat, puntual, d'un carrer, però estàs perjudicant a una altra zona. Quan fan la eh, peatonal, el passeig germaní, si fan la morada allí, estan perjudicant i saturant de trànsit a una altra zona. Per tant, la proposta que hi ha sent des del grup municipal popular és que el govern crea una comissió tècnica d'estudi amb la presència de tècnics i de tots els grups municipals per a que qualsevol canvi que se faci en els carrers o en la direcció dels carrers de la ciutat de Gandia o que tingui afecció en la mobilitat, se pugui treballar ahir. I se pugui treballar des del consens. Poc com tenim la comissió de carrers, que al final els carrers eh, ixen per el, la unanimitat de tots els municipals, perquè és una qüestió que ha de perdurar en el temps. Pues doncs a mi m'agradaria que això també tinguera un consens, un treball, un anàlisi previ de quan canviem la direcció d'un carrer pot afectar, a lo millor no a aquest barri, però sí a un altre barri perquè estem derivant el trànsit per allí i estem col·lapsant, estem contaminant, estem creant un problema afegit on no n'hi havia. Crec que és una política de ciutat i a nosaltres ens agradaria participar ahí. Passem el testí el senyor Landete parla d'una comissió de mobilitat. No sé si això ja existís d'alguna manera, veure, quan, se fan, eh, quan se fan aquests canvis hi ha informes dels tècnics corresponents. Una comissió ad hoc per a aquests temes? Pues, escolta, no, no veguem mai sí. nosaltres sí. mai sí. No, no, no. el consensuar les coses. Sí, el la qüestió és, és, no és consensuar problema, la mobilitat nosaltres. partint, evidentment, des de la posició de cadascú per al govern. És imprescindible aquesta ampliació d'espais per a vianants. Mal, perquè per al govern del Servis i per al govern del PP en altres ciutats, vull dir, on governa el PP també és prioritari, i per tant jo penso que aquesta ampliació d'espais per a vianants és, és una tendència que està consolidant-se per tot. Eh? Ara, si el, el senyor Soler està en l'oposició i ha de dir això, si estigués en, en el govern... Doncs, Igual diria el contrari, Jo comentava Nacho, també vindrà per Llei, no Sí, sí, vindrà, sí, vindrà per Llei. Montigu, nos agradem. És la tendència. El senyor Soler sap perfectament I vostè sap perquè me guia. que Perdó. hi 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 en les hi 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 és, és possible que puguem parlar d'ampliar espais peatonals? Per suposat que sí. Nosaltres no estem en contra de les peatonalitzacions. Estem en contra... Són, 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 són els, els, estem en contra de que l'única via d'accés que té el centre històric en vehicle és xixa i vostès la tanquen. Quan tenim ja un centre històric que complís perfectament en la normativa, en la futura normativa europea respecte a metres quadrats peatonalitzats com a ciutat de més de 50.000 habitants. Hi de... amb pàrquings, i amb pàrquings facilitadors per tot al voltant del centre històric. Mm -hmm. Això sí. Mirem-ho. sí, eh? sí. República Argentina, Prado, sí. Serpis, Ermita de les, de les, les Ànimes, Gregori, Gregori Mallans i altres que estem, estem adequant. avançat. Quan? Per tant, és ideal per a fer del centre històric aquest espai on el vianant és el, el, el que mana. Val? Per què? Perquè és un atractiu també de la nostra ciutat. Això, en això estarem d'acord. Quants centres històrics n'hi ha, hi ha, hi ha per ahir com el, com el de Gandia? I per què? Bàsicament perquè en un moment donat es va començar a eliminar el trànsit pel carrer Major. Jo és que som més Major. Eh, òbviament. Jo no tant i... i eh, no ho però i recorde, recorde, a recorde, ara la plaça de l'Escolapia. La plaça de l'Escolapia tota plena de cotxes amb estàtua inclosa. Eh, i, I allò, eh? bé, hi acostumats, eh? Però cada volta doncs, hem anat recuperant i això ha sigut una tasca de totes les corporacions anteriors que han anat ampliant aquests espais per a vianants. I en aquest sentit no és un caprici ideològic, sinó que és la tendència i el pensament de d'aquest govern i dels governs anteriors, eh? bàsicament, que, que estem construint una ciutat a la, a la mesura de les persones. En aquest sentit, Carmelites, evidentment, evidentment, s'ha d'adequar. Estem pendents d'una subvenció, d un, d un, de presentar-nos a un concurs per a, perquè el cost per al ciutadà sigui menor val? per a l'Ajuntament. I en aquest sentit és una obra pendent que es farà en aquesta legislatura perquè és necessari, és una reivindicació de tots. Eh? I per tant, tampoc! tampoc amb massa pressa perquè evidentment coincidir les tres obres sí que no anàvem a fer-ho, perquè dos sí que depenien de nosaltres i per tant sí que planifiquem. I vosaltres m'ho espero tot. Eh? I sí que planifiquem i evidentment i evidentment això ho van descartar de seguida i van buscar altres vies de finançament que siguin eh, bones per a la ciutat i al conjunt de la ciutat perquè sí que fem gestió i tant que fem gestió i bona gestió com s'està demostrant. Eh... No sé què més eh, no. Què no, no, és... Jo dirí no, és... D'alguna no. manera eh, Pascal. Ah, ah no, sí, i Pascal, Pascal que no me'n recordava. <laughs> evidentment vostè vostè sabrà que eh pels problemes de la Casona, que evidentment ha estat, ha estat insistint, eh des de des del nostre departament s'ha fet un projecte que es va presentar a, que es va presentar a Dif i per tant parats no hem estat. Eh? Evidentment, i els projectes des de que es pensen eh, eh, es presenten i s'executen ja un temps. Tots voldríem que les coses... Mira, tinc aquest projecte, doncs que es faça i ja està, però vostè sap que aquestes coses funcionen d'una manera perquè s'estan fent gestions, perquè ja hi ha projectes per a solucionar aquest perill val? i s'estan fent gestions a nivell, a nivell d'organismes superiors per a, per a poder-ho finançar i, i executar. I, I, jo apuntar-li apuntar, perdone, Pascal, a, apuntar a, a... Víctor, ai, que ja ho sap, perfectament va ser informat del plan, de la modificació del plan de mobilitat sostenible pel meu departament. O sigui que n'hi ha col·laboració, n'hi ha... Però ells tenen les seues... Està clar? Ells tenen que tenir les seues idees, nosaltres tenim les nostres, però que està informat Desde luego Pero, este rechidor lo a Menos mal. sector de, de Pascal y estén <laughs> <Bueno>, ya de <prácticamente risa> no, no, más que nada porque tengo ganas de, de contestarle a mi compañero Nacharnao. Ojalá, si algún día cambia los papeles, y yo espero que sí, que usted esté, por ejemplo, en la oposición del gobierno, ojalá se encuentre ese tipo de política constructiva que yo le hago muchas veces. Y le voy a dar ejemplos de ello. Bueno, el señor Alandete acaba de dar uno. Yo la casona lo llevo denunciando, le están intentando poner solución, lenta, me dice que son los procesos de administración. De cómo funciona, a mí me gustaría que fuera rápida, pero ojalá el día de mañana, señor Nacho Arnau, se encuentre una persona como yo que fuera tan constructiva porque las críticas constructivas son lo que realmente necesita este país, la Comunidad Valenciana y esta ciudad de Gandía, porque si todos aportarían las ideas que estoy aportando y que no son críticas para criticar, iríamos a mejor, dicho lo cual le voy a recorrer algunas de ellas los taxistas, los taxistas de comuniqué hace seis meses que cuando se hacían obras en esta ciudad, no se les comunicaba comunicar dónde estaban Están informados. los choferes de ambulancia. Te También fue una cosa que le aporté. Están informados, bomberos, están informados. Muy bien, correcto, pero hace seis meses es cuando que no se lo comuniqué. Se hace me fui esas a hablar con los. Me deja terminar, es por favor, no señor Y no Yo, los taxistas, si me comunican el sector y el gremio de los taxistas que voy a visitarlo para hablar cómo se puede mejorar, si me lo dicen, si usted dice que es mentira, vaya al gremio de taxistas yo, yo y que no se lo diga. Sea. Yo solo le estoy diciendo. A mí mis que técnicos me pasan por los favor, informes señora... de que están informados. Nacho, por favor, le estoy diciendo que ahora no diga que no lo haya hecho. Le estoy hablando de hace seis meses que no se comunicaba. Por eso le digo que son críticas constructivas para mejorar la ciudad. Hágame caso de verdad que yo es por el bien de esta ciudad y todos los ciudadanos de Gandía, no para hacer eh, política, esto es la política. Y le voy a recordar un dato. Si usted me dice que había hablado con, con los comercios desde hace mucho tiempo, dígame usted a mí, ¿por qué hace tan solo una semana, y está en el acta, está la fecha oficial del ayuntamiento, hace una semana tuvimos una comisión de comercio? Una compañera ¿vale? de la oposición preguntó si se podía parar la morada. La contestación del concejal fue, lo vamos a estudiar. Es decir, hace una semana, si yo lo que estoy diciendo es que trabajen con tiempo de gestión de antelación, le estoy diciendo que no lo han hecho, no, le estoy diciendo que había tiempo para actuar mucho más. Le voy a decir una cosa que usted y todo el mundo sabemos. Cuando se hace una cosa, ¿se hace perfectamente? Pues no, todo es mejorar en la vida. Si usted esos consejos lo escucharía, estoy convencido que se podría mejorar en todos los sentidos. Y recuerde, ojalá se acordara lo que le estoy diciendo, porque como decía usted, todo esto se graba. Ojalá el día de mañana que sigamos usted y yo en la política, con ese buen rollo político que tenemos además ambos, lo digo delante de todo el mundo, ojalá la persona que tenga la oposición encuentre una oposición tan constructiva como la mía. Y ahí Creo que con lo que me conoce ya no puede dudar de que yo no, no puedo tener otro carácter. Que sí. Némaízaroí. No, no no, no político. Político <laughs> tenemos todos, ¿no? Que... Supongo. <laughs> lo que lo que pasa que las ideas que aporto es para mejorar, incluso su área de trabajo y la suya. Pero si quiere que le luego, aclare ese último lo, punto, lo, se lo puedo lo, aclarar Luego, también, ¿eh? que me hagan caso o no, o que yo pida la rapidez, es otra historia. Pero lo digo, yo igual, igual que ustedes, o los que estamos aquí, nos dedicamos a la política. Ojalá el día de mañana, en el futuro cercano, encuentren en una persona a la oposición que de tantas ideas, y que exista, y que sea tan pesado, para mejorar la vida de los ciudadanos de Gandía. Ni no en ese buen rollo y de, la verdad estado este, este programa. Va a donar molmes de evidentment, esperem que hi ha bones notícies de que finalitzen les obres i que tot ha anat la mar de bé. Però bueno, això és també un desig. En qualsevol cas, Pascal, Víctor, Josep i Nacho, moltes gràcies, com sempre, per haver assistit així al nostre anàlisi, al nostre debat i a vostès emplaçar-los a la setmana que ve, així, a l'anàlisi.